Des del Blanc Compromís trobem factible, tal com ja es fan en algunes ciutats com a Corunya, Mieres, Burgos, Bétera, Dénia i moltes altres, establir iguals horaris i iguals laborals, amb horari d'inici i fi marcat i amb un preu reduït, de manera que durant les hores que no siga necessari usar la zona de pas de vehicles que motiva el gual pugui estacionar-se davant la placa degudament senyalitzada. Reduiríem així la despesa per a algunes famílies i xicotets empresaris que segur ho agrairien en els temps que corren, a la vegada que evitaríem les baixes per impagament en molts casos, també en ajustar-se el gual a les necessitats reals i, per tant, accedir a una revisió del preu. I també aconseguiríem un augment de llocs d'aparcament disponibles en horaris molt concrets en què solen ser necessaris. És per tot això que proposem al ple de l'Ajuntament que acordi. Punt 1. Iniciar l'estudi per a la modificació de l'ordenança en matèria d'iguals per incloure les modalitats d'igual horari o nocturn, igual laboral, a més d'igual permanent ja existent. Procedir amb els tràmits pertinents per tal que aquesta mesura pugui entrar en vigor el pròxim 1 de gener d'acord amb la normativa vigent.